una prioritat important per a la ciutat d'Olot durant els propers 4 anys és el projecte Riu Fluvià. Aquest és un projecte que tenim apuntat en els programes electorals i que l'estem discutint aquests dies, com us deia, en el pla de govern que estem desenvolupant. Una de les tasques importants d'aquest nou pla del riu Fluvià, que se'ns ha precipitat degut a les condicions meteorològiques que hem tingut aquest estiu, sobretot el mes de juliol, degut a les altes temperatures que vam tenir, doncs ha estat la neteja de les lleres del riu Fluvià. Aquesta neteja de lleres consisteix en netejar tot el que és el tram del riu Fluvià del terme municipal d'Olot, que va des dels Tossols fins a les Tries, i això és un tram de gairebé 6 quilòmetres que passa pràcticament en aquest tram urbà del riu Fluvià. És evident que el riu, la funció del riu és fer de drenatge i escorrentia de les aigües, que passen per la ciutat, però també, doncs, en aquest cas, doncs, escorrentia d'aquestes aigües que poden venir provocades per pluges importants. Enguany ens hem trobat, com us dèiem, aquestes calors importants del mes de juliol, i és possible, doncs, que aquesta tardor tinguem una tardor amb pluges importants. Per tant, el que hem fet és precipitar una mica aquesta neteja que teníem programada del riu per més endavant, però l'hem començat ja durant el mes de juliol, agost, setembre i octubre. Per tant, de tenir el riu pràcticament net, doncs hem de lamentar que encara hi ha ciutadans, doncs, que deixen algunes deixalles directament al riu, com podem observar en aquest tram d'aquí darrere nostre. Per tant, també aprofitaríem, doncs, aquesta roda de premsa per reivindicar aquesta qualitat que volem del riu Fluvià, del seu entorn, i per tant demanar als ciutadans que tinguin més cura, doncs, de tirar qualsevol tipus de deixalles en el riu, que això no està ben fet. Hi ha una inversió inicial de 15.000 euros i ho hem encomanat a diferents empreses que estan en el territori, que van fent diferents trams. El que treuen del riu, tota la vegetació espontània, arbres que han sortit a la llera del riu, el que fem és extreure'ls del riu, tallar-los, treure'ls, i els portem a la planta de compostatge d'aquí de la Garrotxa. Allà tenim una màquina especial que en fem estries, és a dir, el que fem és triturar tots els arbres i fem biomassa. Aquesta biomassa, doncs, la després es ven en diferents compradors que ens la compren, doncs, per la caldera de biomassa, doncs, de l'escola de les preses, o aquí hi ha la cooperativa La Fageda, etc., esperant que tinguem ja la caldera de biomassa preparada en l'antic Hospital Sant Jaume d'Olot per ja poder portar aquest tipus de biomassa. El primer objectiu d'aquesta neteja de lleres és deixar el pas lliure de l'aigua perquè pugui marxar lliurement i no trobi impediments, i després aquests impediments, que després el que fa el riu és se'ls emporta, i el que fa és embussar els ponts i provocar que l'aigua pugi i ens pugui inundar la ciutat. Ara feia temps que no es feien aquestes neteges de lleres, perquè això abans ho feia l'ACA, l'ACA ho ha deixat de fer per problemes pressupostaris, i llavors ara aquest és un pressupost ja directament de l'Ajuntament. El conveni que tenim signat amb l'ACA ens permet que el nostre tècnic municipal ja dirigeixi la neteja de la llera, per tant ja marqui quins arbres es poden retirar i quins no, i per tant això ens dona molta facilitat de gestió. Ara la idea del nou pla de govern és fer un projecte global del riu, de com hauria de ser el riu pel seu pas per la ciutat, el riu com a element perquè els ciutadans ho puguin aprofitar per passejar, per anar a córrer, per disfrutar del riu, però el riu també com a conductor de l'aigua que ha de passar, doncs, per aquest tram de la ciutat. A part de netejar el riu, el que preveu és, per exemple, en alguns punts, fer punts passeres perquè la gent pugui circular pel riu, eliminar o reubicar alguns desaigües que passen directament al riu, però de moment estan mal ubicats, no arriba prou bé el desaigüe fins al riu, per tant s'ha de millorar. Aquesta neteja, aquesta fase, l'acabarem ara a l'octubre, perquè en principi a la tardor és quan venen les pluges fortes, que de moment ara sembla que els pronòstics darrers sembla que no hi ha tant de perill, però bueno, això no mai... El bon és que tinguem els deures fets, i després ja, si plou bé i si no plou també, però bueno, millor que plogui, però que no plogui molt, no? Que faci bondat, no? Que tinguem inundacions importants a la ciutat.